Bé, bon vespre a tothom, honorable presidenta del Parlament, rector magnífic, honorables consellers, vicepresident, companys i companyes del Parlament, de Junts pel Sí, d'altres grups parlamentaris, familiars de la Muriel, amigues i amics. Lluís, això no es fa. Jo només ho puc empitjorar. Havíem acabat magníficament bé, tots hem quedat absolutament embadalits i ara em toca a mi parlar amb una gran i greu responsabilitat. Intentaré no espatllar-ho i t'agraeixo enormement aquest instant màgic que ens has regalat, que li has regalat a la memòria de la Muriel i a tots nosaltres. Perquè hem vingut a dir, cadascú a la seva manera, ho acabem de sentir d'una manera molt lírica, que som aquí gràcies a la Muriel. Diguem-ho amb tota rotunditat. Som aquí gràcies a la Muriel. A molta gent, sí, però a la Muriel d'una manera especial, i deixeu-me que ho expliqui. Jo vaig ser testimoni de la gestació de Junts pel Sí. Tots en tenim un tros del relat de com s'arriba a Junts pel Sí, de per què hi arribem. I Junts pel Sí té una gestació en què Muriel Casals hi participa activament, no sempre de manera feliç, però absolutament entregada a un objectiu que era el que permetia interpretar millor com havíem d'explicar aquest somni. Som aquí també perquè la vaig veure i la vam veure patir molt quan la legislatura no arrencava, quan no trobàvem el desllorigador. I som aquí perquè, i ho recordo molt especialment, la vam veure emocionar, i jo la vaig veure emocionada quan ens vam abraçar ara ja com a president de la Generalitat, perquè en els seus ulls, en l'ànim de tots plegats, però amb ella d'una manera emocionada i molt profunda, vèiem que efectivament havíem fet tots el que calia, tots, sense excepció, el que calia perquè poguéssim fer real allò que us havíem dit quan ens passejàvem per tots els pobles de Catalunya demanant-vos el vostre suport perquè ens donguéssiu el suport per tenir en el Parlament de Catalunya el que tenim ara, que és el reflex d'un desig majoritari del poble de Catalunya de voler convertir-nos en un estat independent. Però també hem arribat fins aquí gràcies a la Muriel, i no és una paradoxa, és veritat, ja fa un any que és morta, que no hi és, però hem arribat fins aquí gràcies a ella. Sabíem, ho ha dit també la presidenta del Parlament amb un sentiment molt propi que tots podem reconèixer, sabíem que la trobaríem a faltar, sobretot en allò humà, en allò proper. Sabíem que se'ns girava més feina, perquè sobre ella havia descansat una gran responsabilitat, i sabíem que hauríem de treballar molt perquè tot aquell treball polític parlamentari d'anar recosint, d'anar relligant, d'anar a fer aquell allioli que ella sabia fer més bé que ningú, calia que algú el fes. I vam tenir la immensa sort de tenir en Lluís Llach. I crec que tots en aquest any, tots hem dit en un moment o un altre, tots hem dit i t'hem vist una mica el marmessor de l'herència parlamentària de la Muriel. I sabem que gràcies a la teva feina, que jo la vull significar, jo he vist el que després em definiré com el capteniment Muriel amb en Lluís, i m'atreveixo a pensar que n'ets conscient també d'això i que justament si a vegades has arribat més lluny fins i tot del que es podria demanar d'una persona de la teva trajectòria, has estat en allà, has complert, i jo he notat la teva persistència, és perquè sabíem també tots que la Muriel ens empenyia, convençuts, encara avui, que si fallem per manca de coratge o per manca de decisió, totes les Muriels d'aquest món, totes les Muriels de la Terra, que són els que ens van portar al Parlament, aquestes sí que tindran dret a inhabilitar-nos. Si fallem,
En som conscients quan ens reunim els dimarts. És veritat que tractem coses prosaiques, però ho ha dit molt bé el conseller Romeva. Ell té al seu despatx una fotografia, una imatge, una icona, que sap per què la té. I quan segur que va pel món explicant i explicant-se, segur que sap que hi ha la veueta de la Muriel aquí al darrere. Quan el vicepresident prepara amb discreció i amb eficàcia el referèndum, sap, efectivament, que la Muriel la tenim tots aquí al darrere. Quan la consellera Munté compareix a les rodes de premsa, quan el conseller Rull, el conseller Santi Vila, la consellera Serret, tots els membres del govern, que a vegades ens toca fer coses que potser són d'una rutina inevitable, sabem tanmateix per què som aquí. I si mai tenim dubtes, val pel govern, val pels companys de Junts pel Sí, val pels companys demòcrates que hi ha arreu del Parlament de Catalunya i la societat civil, si mai tenim dubtes, només cal que tinguem en compte una actitud, ja sé que utilitzaré una paraula cada vegada més maleïda en l'argot parlamentari, però no se me n'ocorre una altra millor per dir-ho, cal que tinguem el capteniment Muriel. Que vol dir que davant de la provocació, davant de la passió desbordada, davant de la injustícia, ironia, serenor, fredor, empatia, mà estesa, paciència, persistència, resiliència. Aquest és el capteniment Muriel i ens farà guanyadors, perquè ens ha portat, som gràcies a aquest capteniment aquí i ens ha portat fins aquí. I si hem arribat fins aquí, no ho perdeu de vista, és que estem guanyant. I ens queda un tram per acabar de guanyar. I el dia que guanyem, serem immensament feliços i podrem brindar a la teva salut i dir-te moltes gràcies, Muriel. Moltes gràcies.